El darrer ple del Consell de Mallorca fins després de l'estiu ha estat protagonitzat per les protestes a fora i dins l'hemicicle dels treballadors de la institució. Els funcionaris del Consell han aprofitat el debat d'avui per queixar-se de la davallada dels seus sous imposada per Madrid. En pancartes al·lusives i la retallada han volgut mostrar la seva queixa en el mateix moment en què tots els grups l'aprovaven. Mentrestant, una representació dels cossos dels bombers de Mallorca protestava per l'abandonament pressupostari i la falta de doblers que pateix aquest servei i que afecta, diuen, a la renovació de vehicles i eines. Nosaltres demanem una sortida a una situació d'un abandono pressupostari endèmic que pateix el servei de bombers de Mallorca pràcticament des de la seva creació i una adequació a les necessitats d'una prestació de servei de qualitat en el ciutadà de la part forana. En el ple d'avui del Consell s'ha donat també llum verda a la retallada de sous dels funcionaris del Consell imposada per Madrid. Ha estat la segona vegada que avui s'ha duit a debat després que el mes passat el conseller d'Esquerra Republicana, Joan Lladó, votés en contra amb el grup del Partit Popular. Avui el PP ha deixat tot sol Lladó i ha fet possible la seva abstenció de la davallada. Para no perjudicar a los trabajadores y que no haya discriminación entre funcionarios y personal laboral que se podría aplicar sin pasar por el Pleno. Creo que los trabajadores, los funcionarios se perjudicarían por el retraso en la retención de las retribuciones salariales. Pues visto esto y como no queremos ser tampoco partícipes de apoyar esta medida, nuestra postura va a ser la de la abstención. Estic d'acord amb quasi tot el que ha dit. Jo tampoc estic d'acord amb el decret del senyor Zapatero i per les mateixes raons que ella ha dit que s'estendrà, jo com que a més no sé que allà, sinó que sé que aquí, votaré a favor. En el ple també s'han tractat altres temes. S'ha aprovat per unanimitat destinar 21 milions d'euros per eixugar deute a proveïdors i particulars per expropiacions i carreteres. L'equip de govern ha reconegut que pel que fa al conveni de carreteres hi ha un retard d'un any en l'execució de les obres previstes, un fet que no es resoldrà fins a mitjans de l'any 2011. El tractament de residus, fangs i enderrocs s'ha centrat un altre punt del debat d'avui. S'ha arribat a un acord per fixar un calendari de reunions i tractar de resoldre els problemes dels costos, el tractament i consensuar les tarifes. S'ha aprovat la declaració de bé d'interès cultural del municipi de Vinyarax a Solla i s'ha aprovat per unanimitat sol·licitar a la UEFA que revisi la decisió de deixar fora de la Lliga Europea el Real Mallorca. Després de la